Nosaltres, ja la nostra posició entorn del Cartipàs, els sous, la duplicitat d'estructures, fins i tot diguéssim, les masses tinences d'alcaldia, ja l'hem expressat en diferents ocasions. En tot cas, avui entenem que estem per un motiu diguéssim, de força major, que requereix una reestructuració i, per tant, nosaltres ens abstindrem a les diferents mocions. El que sí que volem aprofitar l'ocasió doncs, també per subratllar aquest desgavell polític, no?, que ha generat el procés i que ha trencat o que ha dividit els partits en què es van presentar les eleccions, jo crec que sí que mereix fins i tot doncs, una reflexió conjunta, no?, i de com encaixarem en aquest ple una persona que s'ha presentat amb la llista que governa però que ara ja no en forma part i, per tant, doncs, bueno, serà una situació excepcional que penso que haurem de lidiar entre tots. També volíem dir que li volem donar les gràcies al senyor Calvet per assumir aquest repte, perquè sabem que aquest repte i aquesta responsabilitat té una clàusula repressiva important i, per tant, pensem que és digne i mereix doncs, ser agraït. També li volem encomanar que esperem que aquest govern sigui lleial al moviment popular i massiu més important de les últimes dècades del sud d'Europa, que és el nostre moviment popular, que recordin-lo d'octubre i que tinguin doncs, molta sort i al cap ben alt. Moltes gràcies.